Benvingudes a Sueca Televisió. Avui, divendres 27 de maig, comencem informant-los sobre la jornada que tindrà lloc demà dissabte a l'Skatepark. L'event Family Wheels proposa passar un dia en família amb diferents activitats al voltant de l'skateboarding i el surf skate, així com diferents proves en les que participaran riders de tot l'estat. Els contarem també que l'Ajuntament està portant a terme aquests dies tractaments de reforç contra la mosca negra i el mosquit tigre. A través de l'empresa Loquímica, encarregada de dur a terme aquests treballs, s'està reforçant aquesta actuació en el nucli urbà i la zona marítima durant els pròxims mesos. I els contarem també que el primer cap de setmana de juny Sueca començarà l'època estival amb la posada en marxa dels serveis de socorrisme i salvament a les platges. Aquests serveis que ofereix l'Ajuntament a través de Creu Roja ampliaran enguany el seu horari des de les 11 del matí fins les 7 de la vesprada. Cada divendres acabarem avui fent un repàs als actes del cap de setmana a Sueca. Comencem! Demà dissabte les pistes de patinatge de Sueca acolliran un macroevent esportiu amb diverses activitats i tallers al voltant del món de l'skate. L'encontre, anomenat Sueca Family Wheels, està organitzat pel club esportiu Sup School i pretén ser un punt de trobada familiar on tots els membres puguen disfrutar d'un dia complet d'oci i esport amb un ampli ventall d'activitats. A més, al llarg de la jornada es desenvoluparan també dos campionats d'skate. D'un costat tindrà lloc la quarta lliga skateboarding de la Comunitat Valenciana, i d'altra banda es desenvoluparà també el primer Open Surf Skate de València, que s'organitza per primera vegada. El dissabte muntem un evento en el qual està orientat a les famílies, per això el nom, Sueca Family Wheels, pues que les famílies vinguin a disfrutar d'un dia sobre ruedes, nunca mejor dicho, i en el format de l'evento el que anem a fer és pel matí tota la competició d'skate en la qual venen un munt d'escoles convidades, de tota València, inclús de Castelló i d'Alacant, i per l'esperar una part de competició de surf skate, en la qual anem a portar una Urban Wave, que és algo molt novedós en València per la competició, que venen a portar-la des d'Almeria, i en la qual competiran riders venen de tota Espanya, però venen de Catalunya, venen d'Almeria, venen de Madrid, i bueno, la idea és que molts d'aquests riders pues, tinguin el primer Open de la Comunitat Valenciana de Surf Skate. Fins ara no s'ha fet ninguna competició d'aquest estil i bueno, esperem que siga competitiva, divertida i sobretot orientada a totes les famílies. Al voltant d'aquestes dues competicions esportives està prevista la realització de diferents activitats en les que podrà participar tota la família, com una zona de food truck per a menjar i refrescar-se, tallers de pintura i manualitat per als més menuts, música i zumba, així com tallers de fingerskate i classes de parkour, de surf skate i skateboarding per a totes les edats. Hem muntat una zona de food trucks, en la que tindrem una zona per menjar una bona hamburguesa o un bon crepe, fer-se una Coca-Cola, disfrutar del dia, tallers pels xiquets, ballar zumba en un dels nostres instructors, anem a poder també disfrutar d'una de les activitats de moda com és el parkour, anem a fer classes de skate i de surf skate de manera gratuïta per a tots aquests xavals i xiquets i xiquetes de Sueca que puguen vindre a participar i que no tinguin encara una escola on poder fer-lo ni la disposició econòmica per a poder comprar-se el surf skate, anem a proporcionar-li perquè ells puguin també disfrutar-lo. En la presentació de l'event, la regidora d'Esports de l'Ajuntament de Sueca, Celia Beltrán, va animar a la ciutadania a participar en l'esdeveniment, que comptarà amb un complet programa d'activitats al voltant d'un dels esports més practicats avui pels joves i que va guanyant cada vegada més adeptes entre els més menuts i també els adults.
a part de la prova, donar a conèixer altres esports, altres modalitats dins de l'esquate, que n'hi ha moltes modalitats dins de l'esquate, i fer un dia per a que la família pogués anar tota a passar el dia a les pistes d'esquate i conèixer l'esport, fer tallers i res, que els xiquets i xiquetes de Sueca conegueren el que és l'esport i el pogueren practicar de manera gratuïta. Per això l'Ajuntament de Sueca, des de la regidoria d'esports, ha volgut recolzar esta prova. Per tant, demane a les famílies de Sueca, xiquets i xiquetes, que s'arrimen a pegar una ulladeta i que passen allí el dia practicant l'esport i mirant este campionat de gent de tota Espanya, inclús de la Comunitat Valenciana, i que disfruten d'aquest dia d'esport i tot el que envolta. Per la seva banda, l'alcaldessa en funcions, Manoli Egea, va agrair al Club Esportiu Subschool l'organització d'aquest acte pensat per a gaudir en família. És importantíssim el fer coses en família. No veureu de veritat i vos ho agraïs perquè se fa falta. Fa falta i a muntó. I veuràs com moltes famílies t'ho agrairan. Pues res, moltes gràcies per haver fet tot això i jo crec que és per a tenir el clau fent aquestes activitats que vas a fer en companyia de la família. Per a poder participar en les competicions caldrà inscriure's abans, bé a través de l'enllaç que trobaran a l'Instagram Subschool o bé demà mateix allí abans de començar les proves. El preu per inscripció és de 10 euros i inclou, a més de la participació competitiva, un welcome pack i un obsequi, així com l'accés a totes les activitats de la jornada. Les persones que no participen en les competicions podran gaudir de totes les activitats gratuïtes previstes al llarg del dia. A més, s'instal·larà una zona de mercat amb material, roba i accessoris de marques del món de l'esquate, així com estants de diferents escoles d'esquate i surf convidades a l'event. A més, tindrem una market zone en la que moltes de les tendes de moda de València i de tota la comunitat estaran exposant els seus productes i se podran provar surf skates, skates, longboards i demás material que vindran a exposar-lo aquestes empreses. Les activitats i proves competitives arrencaran al voltant de les 10 del matí i s'allargaran durant tota la jornada fins les 8 de la vesprada, recorden, a l'Skatepark de Sueca. L'Ajuntament de Sueca, a través de la Regidoria de Medi Ambient, està reforçant els tractaments que es realitzen habitualment al llarg de l'any contra les plagues de mosquit i mosca negra en el municipi. Mitjançant el Consorci de la Ribera es duen a terme accions programades de vigilància i control d'aquests insectes en diferents poblacions de la Ribera Baixa i la Ribera Alta, entre elles Sueca, on s'estan desenvolupant tractaments programats en tota la xarxa d'embornals del terme municipal, incloent tant el nucli urbà com els nuclis poblacionals disseminats i les entitats locals menors del Perelló i el Mareny de Barraquetes. Aquests tractaments es realitzen amb una periodicitat mensual des d'abril a octubre i aconsegueixen neutralitzar el principal focus de cria d'aquestes espècies en àrees de titularitat pública. En referència a la mosca negra, també des del Consorci de la Ribera es coordinen les accions de control, concentrades bàsicament en diferents punts del riu Júquer, així com en desenes de séquies que discorren pel terme municipal de Sueca. Aquests tractaments també s'executen cada 4 setmanes durant tot l'any, ja que en els mesos hivernals també és possible observar larves de mosca negra en el nostre territori. Tal com ha explicat l'alcalde Dimas Vázquez a través d'un comunicat, s'estan duent a terme campanyes de xoc, incidint tant en el nucli urbà com en la zona marítima, en zones d'arbratge i en aquelles propícies en les quals proliferen aquests insectes. Per la seva banda, la regidora de Medi Ambient, Carmen Pérez, ha explicat també al mateix comunicat que addicionalment a aquestes accions de control de plagues durant tot l'any, des de l'Ajuntament es reforcen els tractaments de desinsectació de juny a setembre, coincidint amb el període d'inundació dels arrossars que provoca tots els anys una eclosió massiva de rentelles.
Finalment, des del Consell Agrari, el seu president, José Luis Rivera, ha explicat que es treballa conjuntament amb la Regidoria de Medi Ambient, ja que aquest tema es complica a causa de la solta d'aigües. I a més, tal com ha manifestat el comunicat, el mosquit és un problema recurrent en viure en un parc natural, però s'han de vigilar també les zones d'àmbit privat, on també es pot reproduir. El primer cap de setmana de juny, dissabte 4 i diumenge 5, Sueca iniciarà la seva temporada estival amb l'obertura dels serveis de socorrisme i salvament a les platges a través de la Creu Roja. La principal novetat introduïda enguany des de l'Ajuntament mitjançant la Regidoria de Serveis Municipals és l'ampliació de l'horari des de les 11 fins les 7 de la vesprada. El servei estarà en funcionament els dos primers caps de setmana de juny i a partir del dia 13 de manera ininterrompuda tots els dies de la setmana fins al 13 de setembre. Del 14 al 30 de setembre tornarà a estar operatiu només els caps de setmana. Pel que fa a les platges adaptades, el mes de juny estarà operativa la de les Palmeres, els dos últims caps de setmana del mes. Durant els mesos de juliol i agost s'ampliarà el servei a tres platges adaptades més, en Vega de Mar, La Llastra i el Mareny Blau. El mes de setembre, concretament fins al dia 13, el servei tornarà a prestar-se únicament els caps de setmana a la platja adaptada de les Palmeres. L'horari de totes elles serà de 10:30 a 2:30 i estaran ateses per dos monitors cadascuna. Els serveis d'atenció a les nostres platges comptaran amb un total de 41 persones distribuïdes entre el personal de les torres de vigilància, les postes sanitàries, coordinadors i monitors. Parlem ara de l'oratge. El cap de setmana acabarem de nou amb calor. La fresca que vam disfrutar dimarts, dimecres i les primeres hores de dijous ja és història i conforme passen els dies anirà fent cada volta més calor. Aquesta nit ja no ha sigut tan fresca. Al centre del dia ens aproparem als 30 graus a la costa i als 35 al centre i per l'interior. Un oratge totalment dominat pel sol i amb bona visibilitat. Els que teniu plans per al cap de setmana, no oblideu la crema protectora i la gorreta per protegir-vos del sol, perquè lluirà amb pocs obstacles. I no caldrà agafar massa roba d'abric, perquè les temperatures continuaran l'ascens iniciat ahir dijous. El mes de maig s'acomiadarà sense canvis, potser amb un lleuger augment de la nuvolositat, però amb pocs canvis en les temperatures, que marcaran valors estivals a les portes de l'estiu climatològic, al que donarem la benvinguda el pròxim dimecres 1 de juny. Fem ara un repàs als actes del cap de setmana a Sueca. Aquesta vesprada a les 7, l'Espai Joan Fuster acollirà la conversa amb Antoni Ferrando a propòsit de Joan Fuster i el Segle d'Or valencià. Avui també, a les 7:30, es presentarà el llibre Tolls i salts d'aigua valencians, a càrrec del seu autor Agustí Hernández. Serà en la Casa de la Cultura. I avui també, a partir de les 8, el Centre Municipal Bernat i Valdoví acollirà una actuació benèfica en ajuda a Ucraïna, amb la representació d'un sainet infantil i un playback adult. El donatiu de 3 euros per entrada es destinarà íntegrament a l'Associació d'Ucraïnians de la Comunitat Valenciana. Demà dissabte, dia 28, a les 7 de la vesprada, tindrà lloc el concert de primavera a càrrec de la Societat Unió Musical de Sueca. Serà al Centre Municipal Bernat i Valdoví. I també demà, a partir de les 7, el Casal Multiusos acollirà l'actuació del grup de danses L'Almogàver amb la rondalla La Morera, actuació que s'inclou dins el programa València és Música. Més coses dissabte, a partir de les 7 i fins les 11 de la nit, es reuniran xiquets a partir de 10 anys i joves a la plaça del Casal Jove per sopar a la fresca, una activitat inclosa en el programa d'Oci i Joventut.
ja diumenge, dia 29, a partir de les 8 del matí des de la plaça de l'Ajuntament, es donarà inici a la segona edició del Dia del Senderista Memorial Joanot Presència, que organitza el grup senderista Olivetes Xafaes. Una excursió de migdia amb un recorregut aproximat de 20 quilòmetres. També diumenge, a partir de les 9:30, començarà la Carrera de la Dona, organitzada pel Club d'Atletisme Corriols. L'inici i la meta serà al carrer Sequial i el recorregut aproximat és de 5 quilòmetres. Abans de començar, actuarà el grup de danses Almogàvers. Per tancar la cursa, actuarà el grup Abassacs a la plaça de l'Ajuntament a les 12:30. Aquesta actuació servirà també per concloure la 20a edició del Festival de Música Sueca Sona. Finalment, diumenge, dia 29 a les 7, tindrà lloc el concert de primavera de l'orquestra Sonitus Venti al Casal Multiusos. I recorden que poden visitar també l'exposició dels treballs realitzats aquest curs per l'alumnat de Batxillerat d'Arts Plàstiques i Optatives d'ESO de l'IES Joan Fuster. La mostra es troba als espais Clarós i Moret i es podrà visitar tots els dies de la setmana de 6:30 a 8:30 fins al pròxim 12 de juny. Nosaltres acabem així. A continuació, no es perden el reportatge elaborat per Sueca Televisió sobre la pandèmia a partir de dos punts de vista en contrast. Ara sí, nosaltres ens acomiadem fins dilluns, desitjant-los que passen un magnífic cap de setmana. Adeu!